Benvingut a una nova edició del programa que us acosta al món de l'enginyeria i la tecnologia des d'un altre punt de vista. Aquí comença una nova edició de l'e-Engine. Si hi ha alguna cosa que està canviant a les nostres vides són les noves formes de comunicar-nos i a la velocitat que ho fem. Avui ens acostarem amb una mirada una mica diferent a les noves empreses de telecomunicacions lligades al territori i properes als seus clients, que ofereixen serveis d'altes prestacions. El desplegament de la fibra òptica ja no és únicament un monopoli de les grans operadores de telecomunicacions. Avui, de la mà de Fibra Penedès, una empresa d'àmbit comarcal i molt propera als seus clients, veurem com estan fent el desplegament de la seva fibra òptica i coneixerem de prop com s'estan implantant aquesta nova tecnologia a les empreses i a les llars de les comarques del Penedès-Garraf. Portem ja bastant de temps amb el tema de telecomunicacions. Havíem estat fent diferents xarxes amb tema de connexions via wifi i en aquest cas dèiem o renovar-se o morir. La idea era una miqueta fer un mateix que havíem fet una miqueta amb el tema de les wifis municipals o dels wifis, les diferents antenes que tenim i tal pels diferents municipis, fer el mateix amb el tema de fibra. Sobretot la proximitat i el fet de poder parlar directament amb els responsables o amb els responsables tècnics a l'hora de solucionar qualsevol tipus d'incidència i que som una gent d'aquí que d'alguna manera també t'estimes una miqueta al territori i tampoc t'agrada fer les coses mal fetes. Per tant, d'alguna manera intentes a l'hora d'una cosa tan simple com passar un fil, fer-ho amb un cert gust o d'alguna manera tenir un cert respecte amb el que vius, que és el teu lloc de treball, no? Ara tenim les nostres fibres que hem de donar servei a uns clients. Aquesta fibra, per exemple, és una fibra activa que porta servei i que pot donar servei fins a 64 clients. Llavors l'estem preparant per deixar preparada una caixa òptica perquè doni servei a les empreses. En el que és el tema residencial, sobretot poblacions que les grans operadores no pensen en elles, o sigui, poblacions d'uns 3.000 habitants com a màxim, i després, per altra banda, estem pensant en el tema d'empreses. Empreses que en els polígons també és una gran mancança actual el fet que hi hagi una bona infraestructura de telecomunicacions. Ens arriben fibres actives i tenim que passar-les amb una manguera que s'arriba al client. Llavors les hem de fusionar. Hem de fer una fusió perquè la senyal òptica passi d'una a l'altra, llavors ens arribi al client final. Nosaltres vam presentar fa relativament poc el tema dels polígons de Vilafranca, que donàvem servei, una demanda de l'Ajuntament que havien provat 1000 vegades amb els grans operadors de fer el tema del desplegament. En principi, en aquest cas Movistar els hi va dir que no ho farien ni pensar-s'ho, i ara actualment que estem acabant tots els desplegaments, de fet ja fa un temps que estem en funcionament, tant Clot de Moja, Polígon Mercaderies, Domenys 1 i Domenys 2, estem trobant que Telefònica està cablejant el polígon. Per tant, d'alguna manera, és una situació una miqueta que si pensant una miqueta en mala fe, veus que realment, si no hagués estat per nosaltres, aquell polígon encara hauria estat sense cap connexió, i ara actualment n'hi ha dues. Aquesta és la fibra que porta el servei i aquesta és la que hem de passar cap al client i hem de fusionar totes dues. Primer li traiem el recobriment. Ara hem de netejar-la perquè treballar amb la fibra sobretot s'ha de ser molt net i que quedi sense impureses ni res. Ara l'hem de tallar amb un diamant perquè el tall sigui perpendicular i sigui perfecte. Ara la col·loquem a la fusionadora. La fusionadora és un forn. Com és un silici, és un cristall, l'única manera d'empalmar-la és fusionant, és fent
escalfant la punta i fer una fusió. Engegaré. Vale. Això és un tub protector per protegir la fusió, que és molt delicada. Fem el mateix, li traiem l'aïllament aquest que porta. Això és la fibra, això és el de dins, és la fibra. Ara l'encarem. Ara veus que el tall és perfecte, llavors ara procedim a la fusió. Això realment és una imatge real o no? Sí, és real, és real. Hi ha un microscopi aquí dintre que t'enfoca les fibres i t'ensenya com està la fusió. Vale. Això et diu que hi ha 0,01 dB de pèrdua, o sigui, és una fusió perfecta. Ja acabat. Aquesta és la unió, que ja està protegida. Ara es tracta de ficar-la a la caixa i gestionar la fibra i deixar-ho tot al seu puesto. Ara s'ha d'embolicar tota la fibra i deixar-ho. Ara el que estem fent és un desplegament d'un FTTH en el que d'alguna manera estem connectant algun client, una empresa d'aquí del polígon Domenys 2, i el que estan fent ara és físicament fer el recorregut de la fibra. En aquest cas aquestes arquetes són bastant generoses, no hi ha massa cablatge, són relativament noves, llavors no hi ha massa problemes, però sí que en nuclis així més de poblacions i tal, et trobes que potser les arrels s'han menjat el tubo i per tant has de restaurar aquestes arquetes o aquests tubos de conduccions. Aquí on ens trobem ara és on ens arriba la connexió primària d'internet. Això ens ve des de Barcelona, via la fibra òptica, a través de la XOC. La XOC és la xarxa oberta de Catalunya, que administra la xarxa de fibra de la Generalitat, i ens arriba fins aquí a través de la C15, la famosa línia blava que es veu a la C15, que no és més que unes conduccions que fan servir diferents operadors per passar cables de fibra. En aquest cas, la xarxa oberta ens proveeix el servei fins aquí. Aquí estem interconnectats amb un centre de dades a Barcelona, que és on hi ha els majoristes, diguem-ne, que venen l'accés a internet. En principi són fibres mononode, que se'n diuen. És una fibra que en principi estan preparades per treballar amb diversos quilòmetres de distància i normalment en aquest cas estan passant un tub de 8 fibres. En principi la quantitat de dades depèn de l'electrònica que hi posis al darrere. En aquest cas nosaltres estem treballant fins a 10 gigas de velocitat, llavors en aquest cas, per exemple, en aquesta empresa hi subministrem 1 giga de velocitat. La fibra no té límit, no té un límit, o sigui que té límit però no té un límit de transmissió, depèn una mica dels làsers o dels emissors que hi ha a cada extrem de la fibra. En aquest cas, aquí ara tenim contractats 10 gigabits per segon, una capacitat de 10 gigabits, i ens arriba directament des de, com he dit abans, del centre aquest des de Barcelona. Aquí el que tenim en aquests armaris, bàsicament el que tenim un router on ens arriba la connexió des de Barcelona d'internet, i el que fem aquí és distribuir-lo amb els clients que tenim als pobles d'aquí al voltant, que és on estem fent la distribució de cable de fibra. La distribució es fa de dues maneres, la normal, la majoritària, és amb un FTTH és el Fiber to the Home, que és la que fa servir tots els operadors, on des d'una sortida de fibra, des d'aquí del CPD, ens arriba fins a unes 64 llars cada una d'aquestes. I després també fem una distribució de punt a punt, amb algunes empreses o amb uns altres nodes emissors que tenim, ja que nosaltres
també tenim molts clients encara que us donem servei amb ràdio, doncs fins les torres de ràdio a la que donem servei als clients, doncs hi arribem amb fibra també des d'aquí. Així tot, això és una cosa, aquí estem des de l'agost, o sigui, estem començant a muntar tota la infraestructura aquí. Tenim una cosa molt bàsica encara, però ja està operativa. Sobretot tema de polígons. Amb el tema de polígons ens estem trobant unes mancances molt importants que no es tenen en compte les empreses. Les operadores tradicionals han anat més cap a un desplegament on puguin vendre més contingut, o sigui, com ara la televisió, i el que ens estem trobant és que la majoria de polígons del nostre entorn no estan coberts amb fibres òptiques a un cost baix. Hi ha dos tipus de fibra. Hi ha el que és la fibra FTTH, que és una fibra en què d'una fibra podem desplegar moltes més fibres. Això permet un abaratiment de costos i és la fibra que d'alguna manera pot rondar d'entre uns preus d'entre uns 30 a 100 i pico euros. Les fibres que estan fent els grans operadors són fibres dedicades, que el cost és bastant més elevat perquè el que obliguen és a tindre un punt a punt i per tant doncs, estem parlant de connexions d'entre uns 500 a 600, 800 euros. Tenim un router d'entrada on rebem el servei que ens ve des de Barcelona i aquest router ens distribueix el servei amb diverses fibres, com he dit abans, altres nodes que tenim emissors o altres punts que tenim, altres punts de distribució de fibres, ens surten d'aquí. I després el que tenim a sobre és una capçalera de fibra, es diu una OLT. D'aquí és on cada cable d'aquest de color groc és una fibra que surt fins al carrer i cada fibra d'aquestes es va multiplexant, l'anem partint i és on d'aquí va directament fins a casa dels clients. Després a sobre el que tenim és bàsicament tenim un demux aquí per multiplexar la senyal a través d'una fibra i després tenim diverses, això són connexions. Per exemple, una caixa d'aquestes, això és un cable de fibra que ens ve de l'exterior, que ens arriben 72 fibres i aquí l'únic que tenim és un parell distribuïdor per punxar-ho. Per tema de particulars, bàsicament una connexió d'uns 300 megas de baixada, amb 30 de pujada. En principi també hem entrat amb el tema de la telefonia, hem firmat un acord amb un operador en el que redistribuïm el servei a través de la marca Mòbil Penedès i ara estem mirant per també començar a oferir el tema de televisió. És una demanda que ens hem anat trobant i per d'alguna manera complimentar una miqueta la demanda a nivell residencial. A part de la telefonia, que ja l'integrem des de fa un temps, ja la portàvem amb el tema del mòbil i l'hem extrapolat amb el tema de la fibra. I per tema d'empreses, el que volem és donar un bon servei amb unes garanties de servei més elevades que un FTTH normal i en aquest cas estem parlant de connexions de fins a 1 giga de velocitat amb 200 de pujada en què tenim adreçament propi, per tant podem posar les IPs que facin falta per l'empresa i amb un servei de resposta més adient a la demanda d'una empresa. Ara mateix, si no tens, el que tenim fins ara, que són les ADSL, no arriba a fibra, t'arriba un cable de coure. La fibra, ara quan agafes una connexió en qualsevol operador, un servei de fibra, sí, el que t'arriba a casa és una fibra òptica. Quan et fan la instal·lació, et posen des del carrer, des de la caixa de distribució que hi ha al carrer, t'entren un cable fins a dins a casa i et posen un router. Aquest router agafa la senyal i s'hi connecta directament a aquesta fibra que ve de l'exterior i és el que et dona el servei i tu allà t'hi connectes o via wifi, via ràdio o t'hi connectes amb el cable Ethernet. Però amb el servei de fibra residencial que es ven sí que t'arriba la fibra fins a dins a casa. El tema del wifi, fa relativament poc vam posar el wifi a la Juncosa del Montmell, vull dir que demanda continuem tenint, o sigui, tenim ubicacions en què no estan arribant actualment les connexions i per tant encara hi ha feina a fer, a part que tens una agilitat molt més ràpida que no pas amb el tema de la fibra. El problema de la fibra és que ho hem d'anar extenent una miqueta com una taca d'oli, per tant el que ens obliga és que d'alguna manera anem fent un poble darrere l'altre, no podem passar un abans que l'altre, vull dir, sempre depèn molt geogràficament del que està més proper on estàs fent el desplegament. La idea és continuar fent el desplegament que estem fent, o sigui, ara hem començat amb el Penedès, penseu que portem des de
des del mes de març, em sembla que vam tindre el primer client de fibra, ara ja en portem vora uns 300, i bueno, el desplegament va molt més de pressa del que ens esperàvem. L'avantatge és que té una continuïtat important. Per exemple, aquesta setmana que ve presentarem a Sant Cugat Ses Garrigues, vull dir que ja portem desplegaments a les Cabanyes, la Granada, Santa Fe, els polígons de Vilafranca i ara Sant Cugat. El plantejament és fer algun polígon per la banda del Garraf i també començar a desplegar el que és el tema del Baix Penedès. Per tant, en un futur pensem que sí que farem molta feina de desplegament. Troba l'enginyer que necessites amb el Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Vilanova i la Geltrú. I tota la informació a cetip.cat. En alguna ocasió hem parlat dels vehicles elèctrics de tipus individual, però a la secció d'avui us presentem vehicles d'ús comú, com són els autobusos, que tindran un nou futur amb noves formes de recàrrega ultraràpida. Avui als nostres vídeos a la xarxa veurem com algunes elèctriques i fabricants aposten per l'energia més neta, amb nous busos elèctrics que tenen la capacitat de carregar el 80% de la seva capacitat en 8 minuts, a les parades del recorregut i amb una càrrega completa amb només 3 hores. Al nostre programa d'avui hem pogut veure com desenvolupen la seva activitat les empreses de fibra òptica lligades al territori i com les companyies elèctriques i d'autobusos col·laboren perquè el transport col·lectiu sigui encara més net. Doncs fins aquí aquesta edició de l'E-Enginy. Us esperem que us hagi agradat i fins la propera setmana.